Hola, bon dia. Som els nens i nenes de 6è de l'Escola Camí del Mig. I ara us passo amb l'Edgar i la Marina. Hola, sóc l'Edgar. I jo la Marina. Quanta fruita hauríem de menjar al dia? Jo crec que hauríem de menjar 5 peces de fruita al dia. I molts dolços. No. Us passo amb l'Eda i la Marina. Marina, què és la piràmide alimentària? Jo crec que és una taula que classifica els aliments. Bé, a què és el més saludable? Beure 1 litre d'aigua almenys i menjar al dia bastanta verdura i fruita. Fins aquí ha estat el nostre programa. Esperem que us hagi agradat. Adeu, fins una altra. Hola, bon dia. Benvinguts al nostre programa de ràdio Esclayaixo. Ara us passo amb en Juli, que us explicarà el que us direm avui. Hola, avui parlarem dels esports, de quin van millor o pitjor per cada edat. I ara aquí tenim la nostra especialista, Clàudia, que us explicarà moltes coses. Hola, bon dia. Doncs ja sabeu que tenim que fer esport durant molts anys. Hem descobert quins esports van millor per cada edat. Molt bé, ara ens diràs quins esports van millor pels nens petits. Els nens petits poden córrer i això li va molt bé i fer activitats mogudes. Ara ens diràs quins van millor pels adolescents. Els adolescents tenen que fer esports moguts. I ara la gent gran. La gent gran té que anar a caminar o fer altres coses, però que no siguin molt mogudes. Doncs moltes gràcies, Clàudia. De res. I aquí s'acaba el nostre programa. Fins una altra. Benvinguts al canal de la ràdio Receptes. Us presento Suley, el xef, i el seu ajudant, Àlex, i la Laura, que dirà algunes receptes. Hola, sóc el xef Suley i farem les millors receptes. Hola, sóc l'ajudant del xef, Àlex, i us passo amb la Laura, que us dirà la recepta. Soc la Laura, la que us dirà la recepta. La recepta es diu coquis, de xocolata. Ingredients per a 4. 70 grams de mantega, un ou, 30 grams de sucre glacer, 80 grams de farina Hero fred sense gluten, una miqueta de bicarbonat sòdic, 50 grams de llavors de xocolata Vahine. La preparació. Barreja la mantega, l'ou i el sucre. Afegeix la farina amb el bicarbonat i remou fins a aconseguir una barreja compacta. Incorpora les llavors de xocolata. Calenta el forn a 180 graus. Fes muntanyetes sobre paper de forn. Cuina a les 8 minuts.
fins que les galetes es quedin ben fetes. Aquesta recepta és molt vàlida per a persones al·lèrgiques al gluten. I aquí ens despedim de vosaltres i que espero que us hagi agradat. Adéu! Hola, avui a Ràdio Antial·lèrgies explicarem com evitar les al·lèrgies alimentàries. Li donem la connexió a la Paula. Hola, fa uns dies a l'Hospital de Mataró es va descobrir com evitar la malaltia cardiovascular menjant xocolata negra. Si tenen bebès, no mengin aliments perjudicials pel bebè perquè al donar-li al pit li trapassa a través de la llet. Avui tornem amb la pregunta de la setmana passada. Què volem saber? Ens han enviat molts correus. Quin tipus d'al·lèrgies hi ha? Per què passen aquestes malalties? I la que hem respost avui, com es poden prevenir? Hola, som els nens i nenes de 6è A de l'Escola Camí del Mig. Aquest programa d'avui el dedicarem a parlar sobre els components dels aliments i el convidat d'avui serà el doctor Benza. Bon dia, doctor Benza. Bon dia, Sandra. Et volem fer unes preguntes. Endavant. Què són els greixos? Els greixos són els que ens donen més energia i ens ajuden a resistir les temperatures crítiques. Si fa temps que no menges, es treuen les ganes de menjar. Ara passarem a la publicitat. Et fa mal al cap? Tens mocs? Tens febre? Doncs aquí tenim la solució. Pastilles Mònica. No hi et trobaràs afònica. Tornem a la conversa. Hola, doctor Benza. Hola, Mònica. Una altra pregunta. Què són els hidrats de carboni? Són els aliments que ens donen energia als nostres cossos. Una última pregunta. Què són les proteïnes? Són els aliments estructurats i ens ajuden a créixer. Doncs aquí acabem el nostre programa. Fins un altre. Hola, bon dia, sóc la Míriam i us presento la Marina. Hola, gràcies Míriam per presentar-me. Soc la Marina i us presento el Xavi. Hola, gràcies. Jo us volia presentar el Jordi. Hola, dono les gràcies al tècnic de so, que encara que no el sentiu, sempre està aquí. Avui parlarem de l'alimentació i la no alimentació i us farem un debat. Comencem. Vosaltres penseu que la fruita i la verdura és sana? Jo crec que sí, és sana però no està bona. Jo crec que sí és sana i sí està bona. Si ens mengem ens podria passar moltes coses dolentes. Molt bé, què penses tu, Jordi? Jo estic amb la Míriam i penso que és sana però no està bona. Bé, ara anem a publicitat. Si voleu comprar fruita i verdura, aneu a la botiga del Xavi, que tot està a molt bon preu.
Bueno, doncs ens acaba l'hora. Espereu que us hagi agradat el que hem fet. Fins demà.